Bon dia, benvinguts i benvingudes a l'Estileria. Avui doncs, presentem aquesta exposició del Xavier Rosales, de l'ICO, que es diu Introyecto. Aquí present, gràcies. Aleshores, bé, fem una mica aquesta presentació del que és aquesta exposició que aquí veieu, d'aquestes imatges. De fet, fa més de 20 anys que l'ICO es dedica al que seria el disseny gràfic. També ha sigut director d'art, per tant, és natural que ell es dediqui a la imatge i, de fet, treballa amb la imatge d'una manera doncs, que sigui atractiva i que, evidentment, és coneixedor de tota aquesta feina. Per tant, doncs, la seva evolució vital en el camp artístic, diguem-ne, que s'entrata directament amb tot el que seria la seva experiència d'aquest tractament de la imatge. No? Coneix, a part, doncs, també l'art i totes les interpretacions que s'hi donen i de totes les vessants artístiques ell escull el tema de l'intervencionisme. L'intervencionisme com el mitjà, diguem-ne, per canalitzar tota aquesta vessant artística que l'ICO té. Aleshores, explica una mica com és el seu procés de treball. El seu procés de treball comença doncs, quan miren certes imatges, la trauen i aleshores doncs, escull aquestes imatges i decideix manipular-les. Aleshores, ell no amaga que aquestes imatges, perquè ja es veu a primer cop d'ull que aquestes imatges no són seves, diguem-ne, que són doncs, agafades d'altres artistes que identifica, evidentment, d'altres fotògrafs o imatges, diguem-ne, que en aquest cas la trauen i la serveixen d'aquest vehicle. I aleshores les manipula traient o posant diferents elements. I en aquest cas doncs, afegeix petits detalls, després les passa per un procés litogràfic i aquest procés litogràfic després doncs, les estampa. I com a resultat tenim doncs, aquestes imatges tan evocadores. Unes imatges que d'altra manera, clar, a l'haver sigut manipulades ja no tenen res a veure amb la imatge d'origen. Ja han sigut manipulades, per tant, ja han transformat aquesta imatge. En el camp de l'art, de fet, crear una imatge nova a partir d'una manipulació no és res nou. O sigui, una imatge d'altra que no ens hem d'espantar per això. Val? Per què? Doncs el collage, per exemple, el fotomuntatge, són dues d'aquestes tècniques que han utilitzat altres imatges i que el que fan doncs, són molts exemples que tenim a la història d'art. Per exemple, a principis del segle XX, artistes com per exemple Hannah Hogg. Hannah Hogg va ser una artista dadaista molt interessant. Si no la coneixeu, doncs podem buscar aquesta dona del dadaisme, la qual feia collages o feia fotomuntatges. De fet, és una pionera del fotomuntatge, la Hannah Hogg. Però també tenim el constructivisme rus. El constructivisme rus el que fa és treballar a partir de fotomuntatges, de collage, i de fet el constructivisme rus utilitza les imatges manipulades, diguem-ne, per arribar a la població, una població russa en aquells moments, d'altra manera doncs, que no sabien llegir ni escriure, i la utilitza amb finalitats polítiques. I el constructivisme rus és l'inici de tot el que seria la idea del disseny gràfic, el disseny gràfic que practica doncs, l'ICO a la seva vida. També artistes pop, del pop art, per exemple. Què fa el pop art? Artistes com, per exemple, de fet el pop art sorgeix d'un collage, amb Richard Hamilton. El que fa és retallar imatges i crear-ne una de nova. O, per exemple, doncs, Roy Lichtenstein. Roy Lichtenstein també què fa? Agafa altres imatges com, per exemple, Mickey Mouse o imatges de còmic americà i en fa quadres. O, un dels més coneguts, Andy Warhol, que agafa una capsa d'un detergent o una sopa i en transmet doncs, una altra imatge. Doncs, està més que demostrat que això es fa i podríem anar molt més enrere, sobretot en l'arquitectura. Pensem doncs, quantes vegades una arquitectura original, per exemple una catedral dura 100 anys de la seva construcció i amb els anys doncs, es van afegint coses i es van canviant. No? Bé, dit això, en totes elles què fa els artistes? Els artistes doncs, buscaven una forma d'expressar-se, de que cadascú volia donar un missatge diferent en tot això. I una mica és el que fa també a l'ICO, l'autor d'aquestes obres. Així doncs, una mica intentar entendre què és això de l'intervencionisme. No? L'intervencionisme no és més que una altra forma d'art. De fet, una forma d'art que evoluciona i passa per intervenir una obra doncs, ja creada i, com hem dit, per donar una imatge nova conceptual, que és una nova imatge que, de fet, ens interpel·la de nou amb un nou missatge. Teníem la imatge antiga i tenim la imatge nova.
Bé, en l'exposició que ens ocupa avui, Introyectos, aquest títol sorgeix de fet d'una experiència vital també, perquè és l'experiència vital del coneixement d'un mateix que vol sortir a l'exterior cap a fora per ser compartit. Aquests introyectos és una manera de repensar-se a un mateix. Què és allò doncs, veritablement nostre o què és el que ens fa ser qui som si és que ho hem fet nosaltres, o sigui, ens hem creat nosaltres mateixos, o és, diguem-ne, perquè ens han creat a nosaltres mateixos, a través, doncs, de la nostra família, a través dels amics, a través de normes culturals que nosaltres seguim, perquè hem nascut a un lloc i, per tant, ens hem creat com a persones. I tot allò, doncs, que és el que hem adoptat com a propi, però aquest propi és nostre o és manllevat d'algun altre lloc, no? Quines capacitats doncs, i fortaleses ens hem creat nosaltres o, pel contrari, quines capacitats o habilitats creiem que no tenim precisament perquè algú ens ha dit que potser doncs, allò no ho podem fer. És una cosa nostra o potser en algun moment ens van dir allò que no ho podríem fer? No estiro prou la cama, no puc ser ballarina, no? Per exemple. Per tant, com les seves obres, diguem-ne, com aquestes obres que veiem aquí, doncs nosaltres mateixos i mateixes som fruit de petites manipulacions o el resultat d'aquestes és el que fan que siguem qui som. Aleshores, explicant una mica això, us convidem a que busqueu en aquestes obres de Lico tot allò que sou i tot allò que us han fet creure que podríeu ser o no ser. Gràcies.